estrafolari, que és estrany i extravagant pel seu caràcter absurd, còmic o ridícul. Monges, cama curtes i doctores juntes ballen ballet. Estrafolàrium, estrafolàrium. Un senyor tira els trastos a una bústia que li respon. Hola, guapo. Psiquiatres budistes, rancis, elitistes, militars vinguts d'antigues guerres carlistes, capes transformistes i un senyor sense ungles dels peus. Estrafolàrium, estrafolàrium, estrafolàrium. Estrafolàrium. Aquest és un any especialment fred a Berga. No fotia tanta rasca des de l'any 1004, quan el rei viking Sven I Barba Partida va envair tota la comarca amb només 3 homes armats amb escuradents. El doctor Edgar Gall es volia quedar al llit aquest matí, però la seva dona l'ha amenaçat amb fer-li un spoiler de Juego de Tronos. No, la casa la vaig pagar jo i me la quedo. Endavant. Passi, passi, de seguida estic per vostè. Digues. El cotxe? Però si no tens carnet de conduir. Mira, fem una cosa. Queda't el cotxe i queda't la casa, però també t'emportes els nens. Ara sóc un cabronàs sense cor, no? Però si no són meus. Helena, per favor. Si són els dos, negres. Bueno, mira, ja et trucarà el meu abogat. Apa, adéu, molt bones. Vostè dirà. Miri, és que és una cosa del Popis i em fa una mica vergonya. Vergonya, no en tingui de vergonya, dona. A més, jo sóc molt liberal amb els temes del cul. Jo mateix em blanquejo l'anus 2 cops a la setmana. Doncs miri, el meu darrere és com si últimament tingués vida pròpia. Fa i desfà tot solet el que ell vol. No tinc absolutament cap control sobre ell. S'ha tornat completament autònom. Fa i desfà tot solet com vol. És com si el meu Pompis hagués fet una declaració unilateral d'independència de la meva esquena. Entén què li vull dir, doctor? Sí, bàsicament que se li escapen els pets. I aquests gasos fan olor? No mai. Ja sap el que tinc, doctor? No. Però miri, de moment li donaré hora perquè li operin el nas. Del cul ja en parlarem. No intenti entendre-ho, és lletra de metge. Vostè vagi a baix i li donarà hora. Hola, bon dia. Hola, Què bon posem? dia. No ho sé. Ara ens ho mirem, tranquil·la, a veure què. A veure... Nen, pots sortir? Fins al que tens que afegis el paper. Perquè està aquí. Està preta, doncs molt bé, ho tenen tot el món, M'han dit que aquí són ràpids. A veure... Una ensaladilla, sisplau.
Prou, ja n'hi ha prou. Aquí a Catalunya de l'ensaladilla russa en direm amanideta. Collons, que farem plorant Ramon Llull. Berga és la porta cap als Pirineus. I quan s'acosta l'hivern, els mugrons s'enfilen pit amunt i les tites s'arronsen fins a ser poc més que una mongeta sobre una mata de pèl. Afortunadament, l'inspector d'homicidis, Alfred de Merda, coneix sistemes per a entrar en calor. Senyora, prendre la matí. Al balcó estàs boja, aquest piruji. Què fas així? Esperava. Ara no puc, reina. Només he vingut a buscar la coberta de la sala. Home, almenys que deixi de patir, no? Espera't, em sembla que tinc un pla força estudi. Bon dia, senyoreta. Venia que em visités el doctor Borni. De què es tracta? M'ha entrat un cos a l'ull i em molesta molt. Miri. No hi veu res? No hi veu cap cosa estrany? Miri, és que em molesta molt, francament, em molesta molt. Miri-s'ho, sisplau. No. No veu cosa estrany, perquè és que em molesta molt. Miri. Miri-s'ho bé, s'estan aquí vostès llevant les ungles i jo tinc un cos estrany a l'ull, sap? Faci'm una mica de cas. Miri-s'ho. Segona planta. Ja el cridaran. Eso no ho és. No sabia que dir-te com a la tele tots diuen que es veuen més gordos. Tindries pas un paper i un bol. Potser, espera. Sí. Potser... de boli. Fantàstic. Disculpi, que em firmaria un autògraf, sisplau. Sóc un gran admirador seu. Vaig votar l'emperador a les últimes eleccions. Em diu el seu nom, jove? Jaume, què li passa a la veu? Doncs mira, nano, no en tinc ni idea. Em vaig llevar així dimecres. El metge diu que podria ser un tema de ganglis. Gràcies. Jo no vull dir res.
Això és cosa del karma, per tot allò de la comptabilitat ve de l'estrella de la mort. Senyora, tallis una mica, no? Que no estic sentint. Oh, no et vas tallar pas a l'hora de ficar-te a la butxaca els diners dels contribuents, que l'estrella de la mort l'hem pagat entre tots. El senyor del cos estrany... Allò que em podíeu avisar pel meu nom, no? Sí? Bona tarda, senyora. Inspector de merda. De merda? Sí, de merda, per saber-lo. És francès. Puc passar? Ensenya'm la placa. Sí, la placa. Però això és una caixa d'arròs mis. Sí, ara ho diu. En vol un? Passi. Gràcies. Voldria prendre alguna cosa. Sí, un cafè estaria bé. Gladys! Aquí l'inspector de merda. De merda? Per servir-la, el fred de merda. És francès. Molt bé. Perquè l'inspector de merda i jo podem parlar tranquil·lament. T'importaria portar-nos uns cafès? Ara mateix. Exòtica. No és d'aquí, oi? Sí. Se n'ha donat, És portuguesa. Portuguesa. Tan bon punt l'he vist, m'he donat que hi ha molt més en ella del que es veu a simple vista. Nosaltres. Bé, anem a veure, senyora. Passava pel carrer fent la ronda quan m'ha semblat sentir trets. Trets? Sí, trets. Crits i trets, concretament. Primer els crits, després els trets. No sé què dir-li. Com no sigui de tele, Tele. he estat mirant Rambo 3. Oh, és una pel·lícula de merda. Doncs a vosaltres no ens agrada. Disculpi el malentès. Disculpi, vull dir que és una de les meves pel·lícules de capçalera. Ara entenc per què ha posat aquella cara quan entrava. No és que sigui un inspector de merda, cregui'm. Sóc el millor inspector que ha vist en la seva vida. Tinc un olfacte natural. Detecto els cadàvers a 1 quilòmetre de distància. Veig venir els crims abans de que passin. Que incòmode. Ara tinc una mica de vergonya. Es troba bé, La veritat és que no. Podria anar al lavabo. Sí, faltaria més. Està al fons a la dreta. Gràcies. Com està la cosa? Jo crec que no sospita res. Menys mal. Ara és al lavabo. Al lavabo? Sembla que ha millorat el servei, Un flam amb rata, sisplau. Bueno, senyor Foc. Hola, nena! Què tal? Com estàs? Molt bé, tanca. Corre, passa cap a sorpresa, escolta. No t'esperava jo, tu, avui. No molesto, iaia, que estaves fent alguna cosa. No em molestes pas, nena. M'estava menjant una pizza. Pizza, iaia, es diu pizza. Va, quins noms més raros que li ficava el jovent a les polles. Omar! Omar! Deixa't de posturetes i vine. Sí. Nen, aquí tens el teu, maco? I escolta, torna dimecres. I vine net, que si no es ben igual que menjar sardines. Seu, nena, seu.
Tu diràs, nena. Mira, el divendres és l'aniversari de la Clàudia i farem un dinar. M'agradaria que hi fóssiu tots. Com ho tens? Ai, no, nena, divendres no puc. Tinc sessió de bandall. Nena, ve un manso, et despulla tota i lliga amb cordes. Ja sé el que és el bondage, no cal que m'ho expliquis. Bueno. Dissabte. Ai, no, nena, dissabte tampoc. És que ja tinc agafada hora de 12 a 4 al Glory Hall. On? El Glory Hall, nena, és un vàter amb les parets foradades i barra lliure de... Com heu dit que en dieu, el jovent? Pizzas! Nena? Diumenge. Diumenge... Ai, no, nena, ja em sap greu, Però diumenge sí que no. Diumenge he quedat aquí a casa amb 30 o 40 amics. A fer un bucaque, Mira, és igual, Ja quedarem un altre dia. Doncs res, si tens pressa... Fes la teva. T'acompanyo a la porta. No cal. Ja marxo. No pateixis. Queda't asseguda. Vinga, que vagi bé. Ves fundat. Vinga, igualment. Adéu, iaia. Adiós, maca. Merda! Ara sí que l'he cagat! Bueno, cagat deu ser el que està fent ell, perquè li ha ficat laxant al cafè com per drenar un elefant. Laxant? T'he dit sarant! Crec que aquí dins hi tenen un bon marrón. Segur que ho podem solucionar d'alguna manera. Segur que sí. Em sembla que ja sap exactament el que vull. Ha estat prou bé. Sabia que no era portuguesa, saps? El tatuatge és tot un món. Jo ho vaig descobrir l'any 2005, quan després d'una mariscada al port vaig conèixer uns mariners molt simpàtics i em vaig llevar amb un Pokémon tatuat a la natja dreta. El gran mestre del tatuatge, l'inigualable Juanca Sangria, diu que passi a tatuar-se el gordo de la barba. Aquesta exquisida i elegant figura cal treballar-la amb un lleuger vaivé.
per reforçar aquest llenguatge melodiós i cadencial del naixement del Déu de l'amor, he emprat tintes suaus, ombres difuses. L'escena evoca l'humà escollit, envoltat per una posta de sol en una badia de formes suaus que permeten donar perspectiva a tot el conjunt. La composició es podria esquematitzar en la geometria del triangle i en el desplaçament cap a la dreta que provoca la direcció del vent. La centralitat asimètrica de la figura queda compensada amb la majestuositat de l'astre rei. Et voilà! Hòstia, una recepta. Ara m'has matat. Necessito algú amb estudis superiors. 11 dies de terrible patiment per allà on no bufa bon vent. Escolta, i si tornes per de tabaco? T'ha sortit la vena punky, Saps si tardarà molt? Home, jo pensava que no trigaríem pas gaire. Home, porto aquí des de dimecres, Vols que demanem unes pizzas? El babús de merda Estanislau Lletraga ha decidit quedar-se a casa a repassar un cop més el vídeo de les seves vacances al creuer del sexe salvatge i la promiscuïtat. Senten l'olor a neurona fregida? Intenta esbrinar com collons s'ho va fer per ser l'únic tripulant que no es va menjar una rosca. Fas molt bona olor per estar caducada. Plombat, nena! No fugis de l'amor! Escalfa polles.
Supositoris. A partir d'on? Hola, guapa, és nova aquest